Doncs ja ho veuen, passen gairebé 20 minuts de les 9 de la nit, les 9 del vespre, aquí al Santuari de Misericòrdia, en un dia que estem vivint amb moltes ganes i amb molta il·lusió des de Canal Reus Televisió per viure la Festa Major a peu de plaça, però també parlant amb tots i cadascun dels protagonistes del dia d'avui. Destacar, fins ara hem vist totes les ballades, la Diada Castellera, hem vist també el protagonisme que agafa el Santuari des de dins, amb els gojos, el ball curt solemne de l'Àliga, i estem a punt d'esperar perquè la Vibra i el Drac facin l'encesa i doni pas a la carretillada. Abans, però, Ariadna, volem saber com estàs, perquè fa estona que et crido i hem tingut aquí una mica de problema per darrere la jardinera, sisplau. Amb qui estàs ara? Doncs estic molt ben acompanyada, ja ho veuràs a continuació, perquè m'acompanyen uns tabalers que, déu-n'hi-do, la canya que han donat el dia d'avui. M'acompanya, doncs, la Sara, l'Ènia, el Frank, el Ruben, també hi ha un munt de xiquets més, l'Adrià, que crec que no l'he dit per aquí, però estan per aquí tots, i l'Aloma, que és la cap de tabalers, sí, del Vall de Diables de Reus. Explica'ns una mica com ha anat el balanç d'aquesta primera baixada. Jo crec que avui ha anat molt bé, hem començat una mica fluixos, però a poc s'han anat animant i al final superbé. Tots a l'hora, molt bé. Coordinació? Un 10. Podríem dir un 10? Un 10, sí. Carai, us han ficat bona nota. Escolteu-me una cosa, tabalers. Què és el que fa falta a l'hora de ficar a sota del foc? Qui m'ho sap dir? A veure, per aquí. Pues fa falta el tratge. I què té d'especial aquest tratge? Que fa que no te cremis. És molt important això, eh? És un vestit que el que fa és que les espurnes no et cremin, sí senyor. Per aquí, què diem per aquí? Les ulleres per no cremar-te els ulls. És molt important també la protecció ocular, podríem dir també. Si parlem de música, què és el que feu? Hi ha un tabal, vinga, va. Hi ha unes baquetes que serveixen per picar. Sí, que si no, no podríem fer-ho. Què més, què més? Tema protecció, pot ser que porteu algun farcell? Portem tirants perquè no ens caiguin els pantalons. Hi ha una cosa també molt important que veig que tots porteu. Què porteu al damunt del cap? La caputxa. La caputxa, i què més? Banyes, no? Sí. Les banyes són molt identificatives. Si parlem, però, amb l'Aloma, que és la cap de tabalers, que no timbalers, no és el mateix, m'agradaria saber com se controlen tants nens i d'aquestes edats. Doncs amb l'ajuda dels pares i amb molta paciència i marcant. No, el que no pots fer és deixar-los... Si els crides, han de fer cas. Això ja ho saben. Té massatge? Sou molt constants? Ho intentem. Quan puc, a la mínima que puc, assaig. I a veure, quan poden ells també venen. Ells són una petita part de la festa, però també molt important, i són els que posen música, però d'aquí, d'aquest nombrós grup, quants de vosaltres voldríeu ser diables en un futur? A veure, qui m'ho sap dir? Per aquí. Tirar foc sempre. En qui també li agrada tirar foc? A veure. A tu també? Sí. I per allà, Ènia? A mi també. I tens algú que la teva família que formi part del Vall de Diables, potser? No, però sí que algun amic ne tindré. Doncs jo us deixo ara mateix perquè esteu molt pendents dels nous aconteixements que puguin passar. De fet, ara ja ho sentíem, aquestes veus que demanaven el perímetre de seguretat. Vosaltres ja esteu ben equipats, ja us veig, I tant. Ens falta ficar la caputxa, alguns, perquè aquí ja els tenim tots ben equipats. Te falta la teva. La meva. I el tabal, carrega el tabal i ja preparats per començar. Doncs us deixem que us acabeu de preparar. Nosaltres el que fem és quedar-nos a plaça perquè n'hi ha d'altres de protagonistes que intentarem connectar amb vosaltres, Anna, i anar-vos portant una mica quin és l'ambient abans d'aquesta última carretillada. Gràcies, Ariadna. Moltes gràcies. Nosaltres el que volem fer és, com tu deies, a l'espera d'aquesta encesa i d'aquesta carretillada, doncs seguir parlant amb alguns dels protagonistes. I hem de dir, no sé si dir com a casa, Ferran, tenim en Ferran Sobranyes una vegada més. Bona tarda. Bona nit ja. Bona nit, Ferran. Membre del Vall de Diables, també membre de Carrutxa, i podria fer un etcètera, etcètera. Bueno, com tothom. Això. Gràcies per venir. No sé si hem de parlar d'explotació mediàtica ja, o què? No, ell està al servei del poble, que dic jo. Com poden veure des de casa, va amb la indumentària diable, per tant, està clar que has fet la baixada, Sí, i tant.
no es pot fallar. Ara ens explicava la Dolors que res, s'ha encès un petit civader, però ja està, eh? Bueno, però el civader és l'anècdota, això. Escolta, un, dos, algun any quatre, eh? Però és el petit espectacle, eh? Però està bé, no passa res més. No s'encén un civader i l'únic que tenim és que hi ha un diable que després li anem deixant, els altres li anem passant carretilles. Ah, escolta, em pensava que no, que es quedava allí sol. Doncs clar, hi ha altres colles que, així com nosaltres, cadascú es porta la seva pirotècnia, altres colles van amb un carretó al darrere i van encenent. O sigui, es tiren endavant, van enrere encenent. Si s'encén el carro, s'acaba la baixada. Aquí no. Però hi ha antecedents, ha passat que s'encengui un carro sencer? Sí, i pots prendre mal, a més. Home, doncs sí, tanta pirotècnia junta. Pots prendre mal. A tot això, què destacaríem de la jornada d'avui? Avui ens parlaven de que serà un espectacle, la gran carretillada. No sé si també ens pots avançar. Bé, amb la carretillada, la gent l'ha de veure, no podem avançar res, però evidentment és amb una cosa que el Vall de Diables cada any ens hi anem esforçant i anem posant els caps de pirotècnia, els caps de colla, per fer-ho una miqueta més gran. Evidentment, tot depèn, a veure, és la pirotècnia, i vas posant i poses moltes ganes, però hi ha una cosa, fem servir un material explosiu que està homologat, per tant, té totes les condicions, però no saps mai com pot petar. El risc zero no existeix. Això que hi ha dit, clar, hem de ser conscients. Evidentment, els que baixem, els que fas de diable, por no en tens, tens respecte, perquè el foc t'ha de fer respecte, si no allò baixar i la gent que es posa dintre. Hem baixat, entre petits i grans, vora 150 diables. Això la gent n'ha de ser conscient, de saber, perquè una cosa així no passa enlloc més, no de tot que el país, d'acord? Però ara, per exemple, al moment de la carretillada, evidentment, si haguéssim de ser 150 encenent aquí, crec que el santuari al final cremaria de veritat, cremaria, eh? Cremaria. Al final aconseguiria. Però bé, doncs hi ha 32 persones tirant, que també són déu-n'hi-do, i després tot un seguit de gent que els va ajudant donant la pirotècnia, carregant-hi així, però escolta, fa respecte, les xifres fan respecte. Ja ho veuen, eh? Avui una data rècord d'aquesta participació. Ara el que volíem també és que ens ajudessis a explicar una miqueta. Mirem enrere, sí, d'on ve tot el tema de la tradició i tot el tema també una mica més legendari, aquesta lluita del bé i el mal. Ara mateix, en quin punt estaríem diguéssim, d'aquesta història? Bé, això seria el final. Estem al final, el bé ha triomfat, senyors, sobre el mal. Llàstima. I els diables s'han anat amb la cua entre cames, diguem-ho així, cap a l'infern, i ells, fastiguejats i molt emprenyats, agafen i foten foc a tot el que troben. Evidentment, ens fa falta el ball. Ens falta el ball. Això, en altres llocs on el ball parlat s'ha conservat, aquí el fem, el ball parlat. El fem, però dissabte hem de dir que passat vam fer el ball de Sant Miquel. En parlàvem abans amb la regidora, que exacte, no sé si no m'ho sentit parlant, però ens ha dit que no sabia quina bandera li van donar. Quina bandera li vau donar a la regidora? La regidora, no ho sé, ni me n'en recordo. Ho investigarem. Però ella va sortir allí, i ella, la Sílvia Segalà, que també la coneixeu, i algú més que es va colar per allí, bueno, els vam fer un petit premi. No, cada any feu pujar els colors. I si ets regidor, a vegades te toca el premi. Això sí. I si ets de cultura, encara més, amb els diables. En som conscients del punt crític que tenen els diables, ja sigui tant com a llegenda com actualment, eh? Segles després, eh? Sí, sí, però evidentment, què ha passat? Clar, ens hauríem de... No tenim prou temps per explicar-ho tot. Què va passar a Reus? A Reus, al segle XIX, quan cau l'antic règim, els gremis també desapareixen, i per tant no hi havia cap gremi que es fes càrrec del ball de diables, del ball de Sant Miquel. Per tant, allò es va convertir amb un ball de participació individual, que és el que diem avui en dia. Què passava? Quan hi havia solemnitats grans, sobretot per Misericòrdia, però per festes de barri o altres festes, què passava? Qui tenia un vestit seu, clar, agafava, s'anava amb una de les pirotècnies de Reus, que Reus, al segle XIX, i bona part de la primera meitat del segle XX, va tenir moltes pirotècnies, es comprava la seva pirotècnia, les seves carretilles, i podia sortir. Però eren pocs, pel que diem, entenem. Home, no eren pocs, sortien déu-n'hi-do, sortien 40-50 persones, sortien. Però a nivell de cos econòmic, hi podia accedir tothom o eren classes... No, es va... Bé, així com a molts llocs, el Ball de Diables era un ball que el feia més als bastaixos, gent treballadora o així, que ningú volia fer de diable, perquè evidentment qui vol fer de diable o qui vol fer de jueu a la passió, els que van matar aquells, d'acord? Per tant, aquí a Reus, però, el que va passar és que com que va quedar bastant lligat, no del tot, amb els anys, el que hem anat investigant i el que hem anat coneixent, primer dèiem que això va quedar molt lligat a les solemnitats de Misericòrdia. Després hem vist que no era tan així. No anava tant. No era tan així. Però què passa? Misericòrdia,
la gent ve de Reus, les cases benestants, no només, que passava? Com que tenien peles, a més, tot s'ha de dir, se feien fer els vestits a les millors sastreries de la ciutat. Cosa que ara em sembla, no? Si l'hem de cremar... No, no, que ja està bé, està molt bé anar a la moda. Déu-n'hi-do que ens costa un vestidat, però evidentment tenim, sobretot, molts vestits que s'han conservat, doncs que al darrere tu obres i veus el nom d'una sastreria de la ciutat d'aquelles de tota la vida. Déu-n'hi-do, eh? Perquè eren gent que es podia... I no només això, sinó que, a més, molts d'aquests senyors, que eren senyors de casa bona, no es portaven ells de carretilla. Se la feien portar. Se'ls feien portar ja per una persona que, a més, els hi ensenia. Home, això, però això ja si és... Si som senyors, senyors som... de del baix, no, no, no. I com Déu mana. Aquí ja sigui un costat o l'altre, escolta, si ho fem, fem-ho bé, no? Quan es va recuperar, evidentment, ja va ser cosa més d'associacionisme, i, evidentment, a partir d'una colla, de gent, sobretot, que amb la transició democràtica vol recuperar la festa al carrer, una cosa que havia estat molt abandonada i fins i tot prohibida, tenies... amb el règim franquista, per fer qualsevol cosa al carrer tenies molta fenya, que passa, doncs, que a partir de l'associacionisme popular es reivindica el carrer, es reivindica la festa, i a partir de les colles és quan va sortint això, i la gent s'hi va apuntant. I el que hem vist avui, la baixada, doncs la baixada avui en dia que la coneixem, de matí el seguici, uns elements i a la tarda uns altres, doncs això l'any 81 ja es produeix, perquè agafen a la tarda i la gent agafen diables i... a la colla castellera d'aquell moment, i agafen i nosaltres baixem a Misericòrdia, i agafen un dia i baixen per avall i s'acaba la història. Destacant aquesta evolució que ha fet a Reus la festa, no sé si creieu que a la llarga pot passar això amb altres elements, que es necessiti aquesta inversió també de gent que vingui un dia només, no sé si és un model que podem traslladar. No, a veure, avui en dia, per moltes coses, per exemple, tu parlaves més del tema de diables, perquè és el que conec més, però les altres colles, avui en dia hi ha un tema que és la seguretat i això ens priva molt, d'acord? Per exemple, abans, el que he explicat, si tu tenies el vestit, t'anaves a comprar la pirotècnia i baixaves, s'acabava. Avui en dia, la legislació diu que, a més, has de tenir un curset fet, has d'estar homologat i així, com a consumidor reconegut com a expert. Ets un diable igualment. Clar. Però, per exemple, a Reus, el Vall de Diables, agafa per aquell dia i t'habilita com a persona que pots baixar. Abans no passava. A les altres colles és el mateix. Les assegurances, aquestes coses les has de tenir cobertes. Ja no és tan fàcil sortir al carrer o crear. Això és una cosa. L'altra, la necessitat. Els elements festius o la festa neix per una necessitat. Sí, sí, clar, bueno, expliquem-ho. Quan es demanava, no?, ja es fos per malalties, fos també... Coses d'aquestes... Quan es demanava, doncs, a la verge... Evidentment, són coses d'aquestes, la festa neix, o la solemnitat neix en el seu moment. També els elements festius. Fer un element festiu abans, més o menys, com que hi havia gremis, cada gremi volia fer lluir. Aportava, i, per tant, pagava un ball, que no calia que fos de la ciutat. El millor agafaven... i te podies trobar, doncs, amb una solemnitat de la Mare de Déu de Sant Bernat Calbó o de Sant Pere, que hi haguessin tres o quatre balls de valencianes, tres o quatre ballats de mossèn Joan de Vic, o coses d'aquestes. Avui en dia tenim molt associat que hi ha un ball de cada cosa. S'ha fet a partir de lo que és la investigació històrica, evidentment hem anat recuperant els elements que sabem que van existir o en algun moment donat han estat a Reus, i aquí hem fet, evidentment, avui en dia no hi ha gremis, no hi ha res... que pagui tota la festa. No, no, la cosa ha canviat molt. Hem de dir la que el problema de la cultura moltíssim, sempre és el tema econòmic. D'on traiem els fons per subvencionar? No, evidentment. I a veure, avui en dia sempre hem la subvenció. Clar. Abans les subvencions, això és una cosa molt nova. Impensable. Cada gremi, quan volia fer la seva, se l'havia de pagar i s'havia de fer les seves rifes. I a Reus, doncs, teníem rifes de panellets, que les tornem a tenir, que les hi ha associacions que van fent. Rifes de panellers, rifes de mons, teníem rifes de tot, i durant tot l'any els feien balls, o sigui, per recaptar diners per després pagar les colles. Ferran, ara que em comentaves una mica aquesta reflexió al voltant també dels balls, tenim la coordinadora de danses tradicionals de Reus, no sé si a la llarga també és el model que hi ha actualment, que al llarg dels anys anem incrementant, posant nous elements al bestiari. Sí. No sé si ara mateix creus que estem en el moment top, hem tocat sostre, o encara es vol recuperar, esteu buscant coses històricament, podria entrar nous balls... Perquè jo, de sorpreses, me n'espero cada any. Moltes. Mireu, una dada que tenim.
Per exemple, quan es va fer la inauguració del canal Reus-Salou, 1805, o per una festa de Sant Bernat Calbó cap al final del segle XVIII, segons les cròniques, van sortir 23 balls. 23, només 23. Només 23. Diguem-ho així. I en podem recuperar moltíssims. El que succeeix és que hem de mirar com ho fem. Evidentment, si tornem a anar enrere, d'acord? Mirem els anys finals del franquisme. Què havia quedat com a element del seguici? Mulassa, gegants, nanos, bastoners, i no teníem colla de castellers. Quasi sempre venien, els, sobretot, crec que eren, a veure, eren del Penedès, vale? Del Vendrell o així, m'assembla, no em voldria equivocar. Evidentment, quan vas a recuperar, tens molta cosa per fer. Clar, però quan pots fer un seguici molt gran, i en aquell moment pots anar recuperant, des de coordinador, amb bon criteri, per anar fent. Neix a partir d'un nucli de gent que es mou al voltant de la festa i de la recuperació del carrer, doncs, xiquets de Reus, neixen diables, neixen jocs tradicionals com són bitlles, que anem recuperant coses, i evident, podem anar introduint... Podem. Què ens succeeix en aquest moment? Que, evidentment, ha crescut molt el seguici, s'allarga però molt en el temps. El nucli del seguici de la professora, que diem sobretot per Sant Pere, és el mateix de fa 200 anys. És molt petit. Clar. I què ens passa? Que quan encara ha de sortir Sant Pere de la Prioral, per exemple, parlem de Sant Pere, què succeeix? Que el professor, el cap, llavors hi ha arribat el mercadal i s'està esperant. Per tant, sí, podem recuperar moltes coses. Però la idea... Però hem de fer també un canvi de model festiu, d'espai festiu. Quins espais recuperem? Com enxamplem l'espai festiu? Perquè és que encara tenim, jo el primer, m'hi he de reconèixer, tenim només pensem en el seguici festiu, no. A més del seguici, la festa és moltes més coses. Tenim balls com el Ball de Dames i Vells, que dic, no, jo no estic al seguici, però em busco els meus espais on diferents. La gent me pot anar veient, si em vol veure. Tenim el bou, que enguany, amb motiu d'un aniversari, s'ha anat, però el bou té la seva festa. Sí, sí. Menos, per tant, és podríem una, créixer d'aquesta altra manera. Esclar. Podríem créixer d'aquesta altra manera. Clar, però també tenim, si obrim aquest debat, el debat de fer el centre de la ciutat, les coses, i dir, ostres, però Reus, i com qualsevol ciutat és més gran, també té els barris. Té els barris. A vegades sembla, no?, també, no?, que tot només passa al centre de la ciutat. Sí. No sé si aquesta crítica també us ha arribat, o també es pot arribar a treballar d'alguna manera. Sí, se pot treballar, però s'ha de fer i ben treballat. Jo recordo els anys 80, o anys 90, que em diuen, bueno, molt ben plantejat, escolta, que tu deies ara... No és només el nucli no, antic de Reus, hi ha els barris. Però a veure, portar això viscut, eh? Pensem-ho. Per exemple, agafem els gegants i els baixem en un barri. Carreguem els gegants i els posem dalt d'un camió, a por així mateix, i els baixem fins al barri. Veiem i tornem a marxar. No. És poc. Això no és una manera de portar la festa als barris. És difícil, perquè a més els barris estan dispersos, ja, tots unes distàncies. Sí, sí. Tot i que però hauríem de mirar com fer-ho. És una reflexió. Fa molts anys que s'hi està pensant, que és molt difícil. És molt difícil, però que s'ha d'abordar. S'ha d'abordar perquè després tenim que, per exemple, cada barri fa la seva festa. Hi ha algun barri que sí que ja està mirant de portar elements i així. I ens conviden i anem. O escoles, que és el planter que tenim tots els altres... Tots els balls o tots els grups festius són les escoles on està el nostre planter i que Reus ha fet molt bona feina amb aquest tema, no? Però, esclar, és que és molt difícil el tema dels barris i no s'ha treballat prou bé i crec que aquí tots hem d'entrar un mea culpa perquè no ho hem sabut fer, però que hi hem d'anar. Llavors hauríem de seure amb moltes parts implicades. Sí. Entenc que seria una cosa... D'entrada és complicat d'abordar. Sí, sí. És d'entrada és complicat perquè un dia ens hi hem de posar. És que és tenir voluntat. Voluntat política. Tot això també, destacar que ara podem dir que la Festa de Misericòrdia ja està consolidada com una festa major més. Sí. Anys enrere s'havia tractat molt com la festa petita. Sí. Descriu-nos una mica aquesta evolució. És que Misericòrdia és que no era ni festa. I què era? Una trobada d'amics? Era festa Reus. Mira, jo recordo, i puc parlar de les experiències pròpies, que era? És que no hi havia Reus, no hi havia res. Hi havia aquesta baixada, que és a començaments dels 80, que es comença a fer alguna cosa, però jo recordo que Misericòrdia era festa a Reus, laboral.
què es feia? La gent baixava a missa a les 7 del matí i a continuació s'anava a Barcelona a comprar el Corte Inglés o Andorra. O sigui, aprofitàvem el dia més de Gòrdia per anar fora. Per fotre el camp de la ciutat. Home, a mi ara em sembla impensable, però... Clar, és que la festa de Misericòrdia, Misericòrdia, com a festa petita de Reus, és de mitjans anys 50, del 1955 o així. Què es declara Misericòrdia com a festa? Perquè la festa petita de Reus era Sant Sebastià, que s'havia perdut a començaments del segle XX. I hem de dir que ja l'hem recuperat aquests últims anys, Sant Sebastià. Sí, també. Doncs, bueno, fem el ball d'hivern i així anem fent poquet a poquet. I anem posant allí una miqueta... Ostres, clar, és que la festa de Misericòrdia s'ha fet gran a partir de que tenim un seguici festiu molt potent i a partir de gent que diu, escolta, això ho hem de recuperar i és un motiu més de festa. I a més una festa molt de poble, perquè hem de tenir en compte que les autoritats no baixen amb el seguici. No, no, això ho tenim clar. O sigui que aquí, amb el seguici, l'Ajuntament no hi és, l'Església tampoc hi és, i agafem-hi el dematí i engeguem per avall i fem la nostra festa. No, escolta, Ferran, ja veus que s'han apagat els llums de, sí, sí, de la plaça Santuari. Digue-ho tu, què vol dir això? Doncs bé, ara comença el foc, eh? Primer, doncs, les bèsties de foc són les primeres que engegaran i després tindrem la carretillada. I creuem els dits, però esperem que surti tot bé i crec que la gent els hi agradarà. Doncs Ferran, gràcies per acompanyar-nos. Estem ben atents a aquesta carretillada. Sí, i sí. Continuem aquí, eh? Fins ara. Fins ara. Thank you.
hem vist aquesta víbria, aquesta encesa, com ens comentava fa uns instants una de les seves membres, la Noemí, ha sigut la portadora en aquest cas. Un moment que ha de donar pas també al drac, un altre dels grans elements de foc de la ciutat. Una esperada i un moment també en el que recordem doncs, que la festa de Misericòrdia està arribant al seu final, però encara no, no marxin perquè no tenim la festa per acabada, no la donin del tot per acabada. Com veuen, la víbria recull aquests aplaudiments a peu de plaça. Destacar també que fa uns instants sentíem bastants xiulets perquè, com sempre, doncs, els diferents elements necessiten el seu temps per preparar-se. I ara veiem ja com entra aquest drac i es col·loca davant de la façana, davant del santuari, per oferir-nos una vegada més aquest gaudi, aquest espectacle de foc i d'espurnes. Ja ho hem sentit, també una vegada més, aquests aplaudiments que ens marquen doncs, que el drac ja ha mostrat tota la seva fúria en forma de foc. Ferran, el Ferran en tinc al costat encara i riu. Ferran, ho podem explicar així, això? Sí, bé, és que és un moment bona de lluïment i, evidentment, les fosques i així és quan s'ha fet sobretot aquests elements que estan fets més que res perquè veure'ls, doncs, tota la pirotècnia que poden carregar i tot el que poden fer ells sols, no? I, per tant, és el seu moment de lluïment i intenten cada vegada doncs, posar-hi foc. I, evidentment, ja, a més a més, ja sobretot una intensitat. Primer es van ser a poc a poc i al final hi ha aquesta gran encesa que la gent pot haver vist a la televisió i que fins i tot fa que la gent que està a primera fila pateixin una mica. I ara sentíem a peu de plaça que és el moment dels avisos d'honor de la carretillada de Misericòrdia. Destacar, que sentíem ara, sentíem a Roger, el cap de colla de Diables, que el primer enguany va pel Club Natació Reus Ploms. Exacte, sempre s'intenta, doncs, associacions, entitats d'arreu, sobretot, o persones també doncs, que destaquen el teixit associatiu amb la ciutat mateix, pels seus valors i així, i se'ls intenta fer un reconeixement per part de la colla de Diables de Reus, i és el seu moment també ara i també per Sant Pere. Destaquem enguany el centenari, ja ho veuen, eh? Aquest sí. És l'avís d'honor dels Diables. És una cosa ràpida, Ferran? Sí, no, aquí és encens una carretilla
I perquè si no ens podríem estar molta estona, perquè evidentment això de la pólvora i això se't posa dintre i és com una droga, a més, que en demanes més, no? Però bé, és un moment, doncs és un moment més que res per la gent, doncs, que vegin el reconeixement d'aquestes persones i és anar per feina. Estem ja, és de nit, demà toquen a treballar, evidentment encara tenim 20 minuts pel davant de la carretillada i després ja doncs, l'espectacle pilotent final, doncs, que va a més, doncs, bueno, també la gent doncs, que no se'ls faci massa pesat. I ara aquest segon avís d'honor és per la pastisseria Huguet. Sí, un altre sí, també, sí. Un comerç sí, emblemàtic, ja, emblemàtic, i a més perquè s'hi està lluint fent les figuretes de xocolata, doncs que està fent tot el seguici, poquet a poquet, i si no l'ha fet, si tu vas allà i dius, escolta, m'hauries de fer aquesta figura, entusiasmat, i te la fa. O sigui, ja ho veuen, eh? Tota la plaça ha celebrat aquest honor, aquesta sí, menció. Sí, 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 sí. I ara només queda el tercer, que en aquest cas doncs, anirà per a Francesc Mercader Bosch, sí. En reconeixement a la seva trajectòria com a diable, doncs, sent diable de Reus als anys 50. Sí, sí, clar, aquest encara és d'aquells moments en què eren els senyors de Reus que sortien, però a més s'ha d'agrair molt perquè aquesta persona tenia encara el seu vestit de diable i el va donar al Museu de Reus l'any passat. Se va fer una exposició del foc a la festa i que es va fer tot un seguit de... se van mostrar tot un seguit de vestits vells que s'havien conservat així, que havien fet donació, i ell també viu a Barcelona i va venir expressament i va donar al Museu de Reus el seu vestit per conservar-lo així, i el tenim com una peça més històrica d'aquestes antigues. Probablement és l'únic que tenim conservat d'aquella època, o almenys que no, s'hagi donat. No, n'hi ha molts que s'hagi donat, s'ha anat donant-ho així. N'hi havia molt, aquí s'ha de recordar doncs, que hi havia, a més a Reus, que hi ha molta tradició teatral, hi havia establiments on llogaven indumentària teatral, hi havien conservat molts vestits de diable, i al moment que ells van tancar, per exemple, el Bravium Teatre, n'ha va conservar molts d'aquests vestits, quan el Bravium doncs, ara farà un parell d'anys o sigui, va haver de donar part de la seva col·lecció, la va donar al museu, altra gent ja l'havia donat, però, a més d'aquests vestits de Reus, com que era una cosa individual, moltes famílies l'han conservat com una cosa de l'avi o així, perquè l'havien tingut, i és, bueno, doncs, és una peça històrica, però n'hi ha d'aquests vestits, encara a moltes cases n'hi ha. Però bé... Ja ho veuen, eh? L'últim dels tres avisos d'honor. No sé sí. Si el nombre d'avisos, mai m'ho havia preguntat, però per què sempre han sigut tres? Bueno, és que aquest... És per limitar d'alguna manera? No, però és aquest número tres que tenim dintre la nostra tradició, dintre la nostra cultura. Hi ha un seguit de números que són màgics, el 3, el 7. Doncs mira, el 3. Ens hem quedat amb el 3. Un, dos i tres, foc. Ara, Ferran, sí que hem d'explicar que arriba el moment tan esperat. Aquesta... El moment que tot l'any el Vall de Diables està esperant perquè la Misericòrdia és la seva festa gran. D'acord? I, per tant, sempre tenim Sant Pere, que també participem, fem la nostra carretillada, però Misericòrdia, per aquesta tradició que ja explicàvem, doncs, que sempre el Vall de Diables, més o menys, històricament o llegendàriament s'havia vinculat sempre a les solemnitats o a les festes de Misericòrdia. Avui en dia, com he dit abans, també sabem que per les festes de barri o així havien sortit diables, però aquesta vinculació que sempre ha tingut el Vall de Diables amb la Mare de Déu de Misericòrdia doncs és la nostra festa major. I doncs bé, doncs aquí comencem i sentim els tabals i a partir d'aquí foc a la plaça i que la gent ho gaudeixi perquè tot l'any estem treballant per aquest moment. Anem a viure doncs aquests instants de final de festa major a Misericòrdia i com dèiem, Misericòrdia sinònim de foc de i d'esportes. Sí, sí, i tant.
gent, doncs... Doncs ja ho veiem, Ferran, bé. Ha sortit bé, ho estàvem parlant ara, aquí bocabadats, amb aquest moment de llum, es fa de dia, no sé com descriure-ho a mi, és un dels moments que més m'agrada, he de dir. Sí. Avui potser hi ha hagut més llum que d'altres anys, o què? Doncs sí, perquè el que teníem muntat ara al final, doncs era potent i sobretot per la... Doncs això ho estava aguantant cada diable, estava aguantant doncs, tres sortidors d'aquests i ben carregadets i amb una massa, o sigui que... Això no és habitual, expliquem-ho des de casa per la gent que no domini tant la tècnica. No és normal, però bé, doncs mira, i ara ja pirotècnia final i escolta tu. I el piromusical. I se'ns acaba el piromusical i se'ns acaba misericòrdia, tu. Ferran Sobranyes, moltes gràcies per acompanyar-nos, ara sí, ens acomiadem i acaba de gaudir d'aquests moments de festa. A vosaltres i a tots, escolteu. Gràcies, bona molt bé. Festa. Gràcies, molt bé.
Doncs ja ho hem vist, aquest piro musical, que una vegada més ha sorprès i ha agradat a tots els reusencs que estaven aquí atents, esperant aquest moment. Ja ho hem vist, hem sentit temes del moment de l'estiu, però també algun tema de Sau. Ens recorda aquest concert que fa pocs dies que vam tenir a la ciutat. Una vegada més hem de dir que ara sí, la Festa Major de Misericòrdia... S'ha acabat. S'ha acabat. Ariadna Escoda, què tal? Bé. Com has viscut això? Diferent, diferent. Des de peu de plaça, la veritat és que les emocions se viuen una mica més a flor de pell i la veritat és que ha sigut molt interessant de veure aquesta Misericòrdia diferent, mira. Doncs ja ho saben, eh? Nosaltres, jo almenys m'ho he passat molt bé, molt. No sé tu. Molt, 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 coincidim. Jo em quedo, de veritat, em quedo amb aquest moment en què s'il·lumina, en què es fa de dia per Misericòrdia. Passem tan ràpid després una altra vegada més a la nit amb el piro musical. No sé amb què et quedes estudiant-me. Ostres, a mi jo crec que amb el piro musical. Sí que és veritat que la carretillada és impressionant, perquè ho és, però també he de confessar que l'he vist una mica de lluny. De lluny? Què vol dir això? Què vol dir això? Doncs que estàvem aquí al set, doncs que me n'he anat a l'altra punta de la plaça. T'has fugit una miqueta, podríem dir. Podríem dir això, sí, no. No ens enganyem, sí. Això any rere any, això ja... És anar agafant pràctica. Jo és que el foc... És el que he dit a plaça. A mi m'agrada el foc amb distància. Jo els tabalets que m'ha entrevistat a peu de plaça els considero uns herois, directament. Doncs ja ho saben, des de casa nosaltres poc més podem dir que gaudir, doncs, esperar que arribi Sant Pere, no? Potser queda menys. Queda menys. Sí, queda menys per Sant Pere que no pas per Misericòrdia. Ara, el que també volem recordar-los i destacar és que avui s'acaba la Festa Major de Misericòrdia, però que en el Reus, diguéssim, que tenim un any també de festa, perquè fem 20 anys. Important. En el Reus, i sobretot ara el gran acte que estem preparant serà el pròxim dissabte, 29 de setembre, farem una gala de celebració dels 20 anys, Ariadna, on hi haurà moltes sorpreses. No pot faltar ningú a la plaça del Mercadal, així que queden tots més que convidats. Ja ho saben, serà un espectacle, una gala, on tindrem fins a 500 músics individuals, grups d'aquí, de Reus, i relacionats també amb la nostra televisió, amb Canal Reus Televisió, que doncs recordarem aquests 20 anys viscuts. Tenim moltes coses per a recordar. Moltes coses, ja els diuen, eh? Com deia l'Ariadna, plaça del Mercadal, a 6:45 de la tarda començaran les cercaviles musicals i serà a les 7 quan la traca final ho farem petar ben fort amb la gala. Així, així serà. Mira, doncs petem, petarà ben fort aquesta plaça del Mercadal de la mateixa manera que peta per la tronada, podríem també dir-ho? També, sí, farem una tronada dels 20 anys de Canal Reus. Doncs ja ho saben, agrair-los a vostès des de casa que ens han seguit també, que ens hagin acompanyat un dia més, que hagin confiat en nosaltres i també tota aquella gent que ha passat per aquí per la nostra tarima de la televisió. Moltes gràcies a tots. Que vagi bé.